Mou-te pels quiets amb Nexa Fundació. He vingut al carrer Escorial, he descobert una fundació amb un objectiu espectacular, que és ajudar els nens, que sempre són els més febles de la societat, i els nens més febles. Però quan passes per les classes, veus la feina de tot l'equip, veus els nens, veus sobretot com obren els ulls, com et miren i t'atravessa, te n'adones que ells en realitat no només estan aprenent, que estan aprenent món, estan aprenent a viure, sinó que a més t'estan ensenyant, perquè ha sigut una experiència que m'ha canviat la vida. No sé, és com una cosa que et posa la pell de gallina cada cop que veus un d'aquests nens que s'esforça per viure i que transmet tot el seu amor amb una mirada. Jo ja tinc el calendari. I tu?